nosaltres sí, i perquè sentim orgull del patrimoni social i humà de Sant Vicenç de Castellet, hem creat la Medalla de Sant Vicenç per reconèixer aquelles persones que de manera anònima i desinteressada dediquen el seu esforç i temps a millorar el nostre poble. Segur que tu tens algú a prop que se la mereix. Presenta la seva candidatura. Posa en valor el seu esforç. Podeu presentar aquella persona que treballa per les entitats per millorar el poble. O una persona gran que ha dedicat part de la seva vida a fer coses pels altres. O un esportista destacat que porti arreu del món el nombre del nostre poble. O aquell jove que s'involucra i treballa per millorar les coses. Jo ja tinc pensat a la persona que escolliré. Jo també. I tu ja ho saps. Recorda, fins al 31 de març pots presentar el teu candidat. Per més informació, vine a l'OAC.